たいスイーツをあげましょう。ほら空をご覧、カモメも飛ぶわ、よろしくね。どんな寂しい時でも私は負けないわ。潮風を頬に受け、裸足でかけてく。振り向けば白い服が私の足跡。La família Robinson. El viatge comença. Me'n vaig a Austràlia. A on? A Austràlia? Viena, potser? No, Àustria no, Austràlia. Allà on hi ha els cangurs. Vols dir Austràlia, al Pacífic? Sí, això és el que vull dir. Sí, me'n vaig a Austràlia, allà on hi ha els cangurs. Tu sola? No, amb tota la família. Apa, noia, quines vacances més bones. No són vacances, anem a viure-hi per sempre. Dispensi'm, senyor. Potser aquí el tindran. Què vols? Perdó, té algun llibre sobre Austràlia? Una guia turística. No, només volia saber quina mena d'escoles hi deu haver. Si hi ha alguna escola de música a Sydney o a Melbourne. Tinc llibres d'escoles de Viena o Londres, però cap sobre escoles australianes. Jo he sentit dir que per estudiar música la gent va a Viena, Londres o París. Mai no he sentit que algú hagi anat a Austràlia a estudiar. M'imagino que allà no hi ha escoles on valgui la pena d'anar per estudiar. El mateix em sembla a mi. Gràcies, senyor. Ja m'ho semblava. Austràlia és a l'altra part del món. Senyora Robinson! Hola, com està? És veritat, senyora Robinson? Se'n van a Austràlia? Aviat? I s'hi quedaran per sempre, eh? Qui els ho ha dit, això? Qui ha estat? La Flor m'ho ha explicat a la nostra filla. Flor, no sé pas què dir. Pensi que em sap molt de greu. Els trobarem a faltar tant. Oi que Austràlia és encara una colònia per civilitzar i que és plena de salvatges? Jo tindria molta por, molta. No és un xic aventurat emportar-se també els nens? És veritat, doctor, que vostè i la seva família se'n van a Austràlia molt aviat? Qui li ho ha dit, això? La Flor n'ho ha dit a la meva filla. Tothom n'està sorprès. Tan bé com podria viure aquí amb les seves visites i se'n va a un país llunyà. Vostè mai ha deixat la gent necessitada i aquí n'hi ha molts que el necessitem. Els trobarem a faltar molt. Pensarem sempre en vostès, doctor. I quedaran molts metges a veure quan me'n vagi. Aleshores és veritat, oi?
Ja sóc aquí. Flon, baixa. Anem immediatament a la cambra del pare. Què vols, mare? No em preguntis i vine amb mi. Què vols, pare? No hauries de parlar de coses que encara no estan decidides, Flon. No expliquis masses coses, Flon. Les nenes han de ser discretes i no parlar més del compte. Oh, ho sento de debò. Em costava molt de callar. Estava tan contenta. No ho tornis a fer. No ho faré. Ara vés a la teva cambra. Estic molt preocupada encara, Ernst. Per què? Perquè ens emportem els nens. Flon és com és. Jack encara és petit i principalment Franz és tan sensible. Jo també hi penso en ell, t'ho asseguro. No puc dormir. Què et sembla que haig de fer? No puc. Oh, quan falta encara per arribar al matí. Jack? Quin noi! Em passo la nit sense dormir i ell? No va bé. Els segons violins han desafinat. Toquem una altra vegada. Som-hi. 53, 54, 55, 56... Oh, no! Això no serveix! Oh! Franz? Què fa? Oh, està mig adormit. Sí, senyora. Oh, Flon, què hi fas aquí? No puc dormir, faci el que faci. Entra. Fica't aquí dintre el llit. No pots dormir perquè estàs massa excitada pel viatge a Austràlia. T'explico un conte? O potser et farà estar més desperta? Canta'm una cançó. Molt bé. Quina cançó?
眠れ眠れ母の胸に眠れ眠れ母の手に心よきBona nit, reina meva. Fins després! Fins després. Espereu! Teniu, agafeu els esmorzars. Té, Franç. Gràcies, Maria. Té, Flon, aquest és el teu. Maria, em sap greu d'haver-te pres al llit. Tu has dormit a terra, oi? Tant és. Jo vaig créixer a les muntanyes i he arribat a dormir a terra més d'una vegada. És tan amable la Maria. És un àngel. Jo demanaré a la mare que la portem amb nosaltres quan marxem. No et sembla, Franç? Ei, Franç! Oncle Svars, Bon dia, Flon. Tia Svart! com és que venen tan aviat? El teu pare ens ha demanat que vinguéssim. Us n'aneu a Austràlia, oi? Ens ha demanat que vinguéssim a viure a casa vostra perquè no es deteriori deixant-la buida. La nostra és una casa de lloguer. Així ens estalviarem una despesa molt important. Quina oferta més bona, no? Anem a veure els teus pares per parlar d'aquest assumpte. Ens agradaria de veure els mobles que podrem portar. Ara aneu a l'escola. O fareu tard? Han portat l'assumpte massa lluny. Diuen que jo en tinc la culpa per parlar de coses que no estan decidides i després són ells qui en parlen. Han trencat la seva promesa. Havíem de parlar una altra vegada d'això després que tu i jo hi haguéssim dit la nostra. Així no és manera d'actuar. No hi ha ningú? Què em dius, Maria? Agraeixo la seva gentilesa, senyora, però, com pot veure, no puc allunyar-me d'haver-ne. Oh, per què no? La meva tia, que és l'única parenta que tinc, ha estat malalta recentment. Jo vull estar a prop d'ella i tenir-ne cura. Ja comprenc. Aleshores, haurem de desistir de persuadir-te. Ho sento. Em penso, doncs, que me n'aniré. Jo em preocuparé de buscar-te una nova situació. Tindràs una bona recomanació. Tinc una bona idea que estic segura que t'agradarà. Oh, han decidit de marxar. Em queixaré als pares. Ho han fet sense pensar en la decepció que em podien produir.
És un pastís deliciós. El pastís de la mare és el millor del món. Sens dubte, té bon aspecte. Maria, ara pot retirar-se. Sí, senyora. Ara tindrem la reunió familiar que us vaig anunciar fa una setmana. Vaig demanar la presència del vostre oncle i la vostra tia. Després us en diré el motiu, així que ara no pregunteu res. Ara vull saber l'opinió de cada un sobre d'anar-nos a Austràlia. He dit cada un cosa que no és correcta, ja que l'Anna i jo hem decidit que Jack és massa petit per opinar, o sigui que solament queden en Franz i la Flon per demanar-los l'opinió. Et pregunto primer tu, Flon. Parla, Flon. Sí, jo hi estic completament d'acord. Hi he estat pensant tota la setmana, però no feia falta. D'acord. I tu, Franz, què dius? Parla sense por, Franz. Per què la meva opinió no val la pena? Oh, per què? Doncs perquè ja heu demanat als oncles que es traslladin a viure a aquesta casa. Digues primer la teva opinió. I estàs a favor o en contra? Jo hi estic en contra. Jo no vull anar a un lloc com Austràlia. Jo vull ser músic. Jo vull estudiar música a Viena després d'acabar els meus estudis. Ja no sóc un nen. Ja no m'heu de dir el que haig de fer. Oh, Franz! Molt bé. Us vaig dir que no hi aniríem si n'hi havia un solament en contra. Buscarem una solució. Aleshores no hi anem? Oh, Flon, escolta el teu pare fins que acabi. Tanmateix, hem estat pensant tot això durant tota la setmana i hem decidit de canviar una mica el pla. Com ell ha dit ara, en Franz ja no és un nen. Això és raó suficient per deixar-lo aquí i Anna i jo anar a Austràlia amb Flon i Jack. Hi estàs d'acord, ara? Per què? Et deixaré aquí, però no pas sol. Tindràs companyia. L'oncle i la tia Schwarz es quedaran aquí i tindran cura de tu. No et faltarà de res. Per això insisteixo que estigueu sempre per ell. N'estarem molt contents. Me'n preocuparé molt i no li faltarà de res. Què te'n sembla, Franz? Digues. Bé, doncs jo... Franz, tu només trobaràs a faltar el pare i a la mare, oi? I tant que els trobaré a faltar. I no enyoraré gens a Flon i a Jack. No oblidaré això que has dit. Ja ho tenim tot arreglat. Oh, que bé! Ja tenia por que el nostre pla es desfaria. Franz, no marxarem pas tots d'aquesta casa. Maria es quedarà aquí amb tu. I com és normal, et cuidarà. Pots estar content de comptar amb la Maria. Oh! Sí, la Maria és una bona noia i estic content que es quedi. No hi ha ningú més com ella. És excel·lent. No, mare, no em pots fer això. Et vaig demanar que la portessis amb nosaltres. No s'hi trobaria bé. Ella estarà amb mi. Li ho preguntaré jo mateixa. Flon! Si et plau, Maria, vine amb nosaltres a Austràlia, La senyora Robinson ha estat molt amable d'oferir-me això, però jo no puc anar amb tu. Qui em farà dormir quan jo no pugui? Qui m'agafarà les mans, Qui? Tens una mare molt, molt bona, reina. La mare de tenir cura de Jack no podré estar sempre amb ella. Oh, si et plau, Maria! Estimada Flon, jo tampoc vull separar-me de tu, però... Després de dies d'anar posant a punt les maletes. Baixarem pel riu Are. Després entrarem al Rin fins que arribarem a Rotterdam. Torni amb nosaltres. El trobaré a faltar sempre. Gràcies a tots. Senyora Robinson, tingui molt de compte amb els salvatges. Tornin de seguida si veuen que és un lloc perillós. Sí, ho farem, gràcies. Flon, tingues compte amb els cangurs. Jo lluitaré amb ells i després els seré molt amiga. Escriu-me, Flon. Sí, Maria, tu també. Cuida't, Ernst.
Moltes gràcies. Cuida't tu i tingues cura d'en Franz. Tracteu-lo bé, eh? Sí, aneu tranquils. Tracta'l bé, Maria. Teniu la meva paraula, senyora. Marxi tranquil·la. Franz, refia't en tot dels teus oncles. A més, amb tu també es queda la Maria. Mantén el teu esperit animat i sigues fort. Franz! No en sents? Contesta'ns, Franz! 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 Ja salpem! Vinga, tothom fora del vaixell! Què vols fer? Vinc amb vosaltres a Austràlia. A darrera hora no ha pogut més. Era massa fort per a ell quedar-se i deixar-nos que ens n'anéssim. Oh, Déu meu. En el fons és el que volia. Encara és un infant. Adéu! Adéu! Adéu!次回、クローネの心変わり。お楽しみに。